La meva escola m'agrada. Quan miro al meu voltant, veig que tots som diferents, però iguals. Ens agrada jugar, ens agrada somriure, som lliures. Can't you see that the light was always on you? Fem pinya. Now Quan necessitem ajuda, ens fem costat, put it out. perquè tots hem de ser feliços. And you should know La meva escola m'agrada, perquè vol ajudar les persones que, malgrat ser com tu i com jo, estan passant per uns moments molt difícils. let you do it. Per què elles no han tingut tanta sort? És hora de moure'ns pels qui més ho necessiten. Gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida.